Hola, bona tarda. Benvinguts a Identitat Extra Virgin Olive Oil. Entreu que farem un tast i la clotxa. Per identitat, fer país és donar a conèixer totes aquelles activitats, aquells indrets petits que són de casa nostra, que n'hi ha molts, de molt variats i que moltes vegades passen desapercebuts. Per tant, apostar per aquests espais, conèixer això, conèixer la gent que hi ha al darrere. Qui vingui a Identitat a fer l'experiència del tast d'oli amb la clotxa, el que intentarem és, abans que res, estar-li agraïts i que tingui un bon moment, ja que ens dedica part del seu temps lliure, però alhora que se'n vagi amb un aprenentatge. L'oli, el que hem de fer, primer l'hem d'escalfar, perquè el que volem amb aquesta escalfor és que les aromes que estan aquí contingudes a l'oli es quedin atrapades aquí, perquè el primer que farem serà ficar-hi el nas i olorar. Amb la clotxa el que podrà veure serà una manera de viure, una manera de relacionar-se amb el territori de la gent d'Horta de Sant Joan. Nosaltres col·laborem Fem País perquè hem trobat el partner, el company, compartint tots aquests valors a l'hora de donar a conèixer aquests petits indrets, aquestes petites coses. Inicialment m'ho has explicat tot el procés de com feia l'oli. Hem fet un tast d'oli. M'ha agradat molt l'entorn, tal com m'ho ha explicat, i al final acabant amb una clotxa que estava boníssima. L'hem hagut d'elaborar nosaltres mateixos, no? L'hem farcit amb una sardina, una experiència molt rodona, m'ha agradat molt.